Alerte, alerte, la Terre a disparu. En te sauvant la vie en 912, j'ai changé le passé. J'ai probablement provoqué la disparition de la Terre. Ce qui signifie que nous sommes probablement les deux uniques terriens de la galaxie. Vous serez amenés à rencontrer une grande variété de créatures intelligentes, certaines amicales, d'autres franchement hostiles, comme les Vlagos qui veulent conquérir la galaxie. Alors soyez vigilants et gardez espoir. Vous finirez bien par retrouver la Terre. Base lunar, òrbita de Mart. Hola, Lorelin. Que contenta que estic de tornar-te a sentir. Per aquí està molt tranquil·la la cosa. Què? Com t'han anat les vacances? Molt bé. He tornat més relaxada que mai després d'una setmana tota sola en plena natura, lluny de la tecnologia. És el millor per carregar les piles. Oh, estic a punt de sortir del subespai. Se'ns tallarà la comunicació. Adéu, que et vagi bé. Adéu, fins aviat. Fins aviat, Lorelin. Ho has sentit, això? L'han embrutat intencionadament, el so. Deu ser un missatge codificat. Àlcia, hem interceptat una conversa que sembla encriptada. No s'entén res. És molt estrany. Vinc de seguida. Segur que es tracta d'un missatge secret. Ja l'he pogut descodificar. Ho tenim tot preparat per conquerir la galàxia. Ja ha començat. Valerian y Lorelin. En el temps desitjat. Punt central, capital de la galàxia. Aparcament interestel·lar. A tu què et sembla, Ronda? Li agradarà a la Lorelin? La veritat és que és impressionant. La deus haver trobat molt a faltar. Però què dius? És normal. Aquestes coses les fem els terrícoles. Només és un superet per celebrar que ha tornat. A veure si és puntual. Arribarà d'aquí a uns 44 minuts. Com va? Espero que hagis fet bé la feina. Al gran emperador no li agraden les coses que queden a mitges. És la Pirna. Només falta que em donis les coordenades del planeta X-34 perquè les pugui passar als meus aliats. Esclar, les coordenades són 29, 34, 702, 817. Ja ho he trobat. Àlcia? Aquestes coordenades són les del sistema de Barmaton. 29, 34, 702, 817. Perfecte. Excel·lència, ens han interceptat la comunicació. Alguns han descodificat la freqüència. Com pot ser? Em pensava que era indetectable, aquesta freqüència. Potser ho era, però no pas per en Clinch, que no hi ha codi que se li resisteixi. Mira que arribes a ser incompetent. Hem localitzat l'origen de la intercepció. Una lluna del planeta solar 4. Vaja, ens han trobat. De pressa! Han tallat la comunicació. Lorelin, la Pirna i en Gorjodol ens han localitzat. Hem d'evacuar la base immediatament. Ens trobarem d'aquí a 12 hores a Aldebar 3, al Palau Imperial. Fi de la comunicació. Valerian, tenim un problema. Ens emportarem el que sigui estrictament necessari. Ja venen cap aquí. Només tenim 5 minuts per fugir. Sap tant de greu haver d'abandonar aquesta base? A mi també. Era l'amagatall ideal. No hi passa mai ningú per aquí. Au, va, que és per avui. Ara no és el moment de fer el ploricó. Com pot ser? Acaben de sortir del subespai. No trigaran a arribar. Vespa, no ho hauria dit mai que et trobaria aquí. Ja els hi pots començar a dir adéu als teus companys. T'ha arribat l'hora, maca. Estan en posició d'atac. Foc!
La Pirna sabrà que hem sobreviscut a l'explosió per telepatia. Llavors, no ha servit de res que hagi fet enlairar la nau a distància, oi? No, la Pirna ens detectarà igualment. Podem anar al búnquer que hi ha al Mare Tranquilitatis. No sé si val la pena, ens trobarà igualment siguem on siguem. Llàstima que no tinguem penjolls antitelepàtics. Lorelin, ens has d'ajudar. Atenció, pilots, he sondejat la zona i els rebels encara són vius. Destruïu-ho tot! Molt bé, ja n'hi ha prou. Baixem. Seguiu-me. Els he localitzat. No hi ha d'haver cap supervivent. He rebut el teu missatge, Alcia. Seré a la sortida del búnquer d'aquí a 60 segons o menys. T'estem esperant. Posició d'atac! És la nau dels terrícoles! No us escapareu tan fàcilment. Pirna, ordena'ls als teus homes que aturin el foc ara mateix. No cal que intentis llegir-me els pensaments. La Lorelin i jo portem penjolls antitelepàtics. Ah, per això no he detectat la vostra presència quan us estàveu acostant a la base. Rendeix-te o et desintegro tota la flota. Ja està, la missió ha sigut un èxit. Ja són a la nau, ens en podem anar. Molt bé, però jo no me'n vaig sense la Pirna. No la podem deixar passar, aquesta oportunitat. T'aconsello que abandonis la base ara que pots. S'acosten 6 naus de combat dels Blagos. Arribaran exactament d'aquí a 2 minuts i 12 segons. Sí, he enviat un SOS telepàtic. Canvi de plans. Toquem el 2. S'acosten els Blagos. És una llàstima. Velocitat màxima. Amb les seves naus no ens poden atrapar. Segueix-me, Lorelin. Entesos. Ens tornarem a trobar. Quan la Pirna i en Gorgiodol han descobert que en Jarp, en Clinch i l'Alci havien interceptat les coordenades del planeta X-34, han intentat eliminar-los. Això vol dir que hi passa alguna cosa en aquest planeta i que no volen que se sàpiga. Per descobrir-ho, l'únic que podem fer és anar-hi. El que passa és que aquell parell saben que tenim les coordenades i ja ens deuen tenir preparat un comitè de benvinguda. De fet, encara que no hi anem, els Blagos ens buscaran per tota la galàxia. Tens raó. I no és gaire difícil localitzar dues naus que viatgen juntes. Això és veritat, però se m'acaba d'acudir una solució que crec que pot funcionar. Ronda, sisplau, posa't en contacte amb el Xingus. Ara mateix. Oficialment, les dues naus que acaben d'aterrar són naus de càrrega farcavianes. Hem hagut de subornar uns quants membres del govern, tot s'ha de dir. Però no patiu, que no ho sabrà ningú que heu vingut aquí. Hem contractat un hangar privat per la Sigun. Aquí és impossible de localitzar. Quan hàgiu acabat la missió, la podeu venir a recollir. Ho heu trobat, el que us he demanat? Si et refereixes a les 5 llançadores dels Blagos, sí, les hem trobat. No ha sigut gens fàcil per això. Però ja sabeu que tenim molts contactes nosaltres. I, és clar, com que era per una bona causa... Oh. Moltes gràcies, nois. Sou els millors. A més, aquesta vegada no ens deveu res. Hem creat un fons comú per la lluita contra els Blagos que cotitza a la borsa, evidentment. Les accions han pujat un 238% en 10 dies. Ens n'hem d'anar, Ronda. Molt bé, quan vulgueu. Adéu, fins aviat. Gràcies per tot. La càrrega està ben assegurada. Perfecte, som-hi, doncs. En deveu estar organitzant una de molt grossa. No, no n'hi ha per tant. Només intentarem salvar la galàxia.
estudiat tots els sistemes estel·lars de la galàxia i no heu trobat cap rastre dels rebels ni dels terrícoles. Tard o d'hora vindran a ficar el nas al planeta X-34 i llavors l'únic que haurem de fer és eliminar-los. Això és el sistema de Barmatol, que és on hi ha el planeta X-34, a les coordenades 29, 34, 702, 817. A l'òrbita del planeta hi ha una lluna petita. Hi deixarem la Tempus Fugit i agafarem les llançadores dels Blagos per explorar l'X-34. Així passarem totalment desapercebuts. Entrarem al sistema de Barmatol d'aquí a 1 minut i 20 segons. Gràcies, Ronda. Activa el mode d'invisibilitat de la Tempus Fugit. Ja està, ja l'he enllestit. És un transmissor receptor d'ones psíquiques. Perfecte. I he enregistrat la meva longitud d'ones psíquiques. Treu-te el penjoll antitelepàtic. Ja està. I he enregistrat les seves ones psíquiques. I ara veuràs per què serveix aquest invent. Hola, Àlcia! És increïble! Gràcies a aquest aparell puc imitar les ones psíquiques de qualsevol de vosaltres i enredar qualsevol telèpata. L'enhorabona, ets un geni. Moltes gràcies. Ara us he d'escanejar un per un per enregistrar-vos les ones. Després us podeu tornar a posar els penjolls. Fins després, Ronda. Aneu en compte i tingueu-me al corrent de tot. Entesos. Anirem en grup, però quan arribem a la superfície ens dividirem per gravar tot el territori que puguem. No sé per què, però sento que són a prop. Sirena, no ho sabrem de seguida. Tenim naus de vigilància que ronden permanentment per l'òrbita del planeta. Estan acabats, no hi tenen res a fer. Els trobarem i els liquidarem. Si no portessin aquells penjolls antitelepàtics, detectaria la seva presència en qüestió de segons. Gairebé ja hi som. Aviat ens els començarem a trobar. És molt estrany. No es veu cap patrulla de vigilància. Què deies? Sort que no ho he dit abans. Parla i tu, Jar. Coneixes el procediment? Evidentment, primer m'he de connectar a la freqüència dels Blagos. Endavant, doncs. Identifiqui, sisplau. Coronel Burt Zardol, número de missió U-3428. Objectiu: interceptar totes les naus sospitoses. Gràcies, coronel, i perdoni l'incorrecte. Pot continuar. Em pensava que seria més complicat. Totes les missions que comencen pel número 1 són ordres que venen directament del gran emperador. Ben fet, Jar! Aquí és on ens separem. Graveu tot el que pugueu. Ens trobarem a la Tempus Fugit d'aquí a 30 minuts. A partir d'ara només ens comunicarem en cas de força major. D'acord. Entesos. Quan vulgueu. Que hi hagi sort. Ves per on? Això deu ser el seu quarter general. Gran emperador, totes les fàbriques d'armes funcionen a ple rendiment. Molt bé, allò el que vull són xifres. Evidentment, immensitat. Avui hem fabricat 300.000 destructors estel·lars i 200.000 naus de combat. A aquest ritme aviat no tindrem prou soldats per pilotar-les. Perfecte.
Perfecte! La falta de pilots, Ray, ja la resoldrem. És una fàbrica d'armes, aquest planeta. Que fort! Són naus de combat dels Blagos. No n'havia vist mai tantes de juntes. Déu-n'hi-do, serà interessant de gravar. Ja ho veia venir. És increïble. N'hi ha milers. Al Parlament Galàctic se'n faran creus quan vegin aquestes imatges. Vaja, vaja. Ara entenc per què no volien que se sabessin les coordenades d'aquest planeta de cap manera. Atenció a totes les unitats. Els escàners han detectat una nau amb una càmera de gravació. Atenció, hi ha un vehicle no autoritzat a la secció B-22. M'acaben de localitzar. Què faig? Torna a Tempus Fugit, de pressa. Nosaltres et cobrirem. Hem localitzat una nau espia. Ja ho sé, som-hi! Aguanta, Jan! Endavant, tens via lliure. Ah, gràcies. Ja em veia amb un tentacle a l'altre barri. I en Valerian, on és? Oh? Bé, pel darrere. Mireu! Tranquils, m'he trobat uns quants amics. Torneu a la Tempus Fugit. Jo els entretindré. Oh, és massa arriscat. Fes el que et dic. És un ordre. No, no et penso deixar sol. No m'ho discuteixis, fes-me cas. S'han de portar les imatges que tenim al Parlament Galàctic. El més important és això, ara. Vindré de seguida que pugui. Molt bé, però deixa de fer-te l'heroi. Ja saps que no és el meu estil. Espereu-me la Tempus Fugit! Prepareu tot per l'enlairament, Ronda. Estem a punt d'arribar. Entesos, inicio els preparatius. Estic contenta de veure que heu tornat tots sants i estalvis. Un moment, i en Valerian on és? No! Això sí que no ho tenia previst. Us hem atrapat, espies. Tindríeu l'amabilitat d'identificar-vos? Lorelin, se'ns acosta una flota dels Blagos. Ens localitzaran d'aquí a 12 segons. Activa el mode d'invisibilitat. D'acord. Mode d'invisibilitat activat. Ara l'únic que podem fer és esperar. Identifiqueu-vos o comencem a disparar! Si vols saber qui som, hauràs de venir fins aquí. Prou, Valerian, no la provoquis més. Quina sorpresa! Són en Valerian i la Lorelin.
Calleu! Si no, la Pirna us detectarà. Voleu fer el favor de no dir res més? Ara ja és massa tard. En Valerian, la Lorelin i els 3 rebels a la mateixa nau. Això és un regal caigut del cel. Aprofitarem per passar comptes. Preparats? Alto, Pirna! Tingues present que en Valerian i la Lorelin els vull vius. No veu que és una bestiesa deixar-los vius? Ens han gravat tot l'armament. Si el Parlament Galàctic El arribés a... Parlament Galàctic aviat s'unirà a la nostra causa. Ho tinc tot previst. No vull que eliminis els 2 terrícoles, queda clar? Són enemics nostres. Tenim l'oportunitat de desfer-nos per sempre. No la podem desaprofitar. Els vull vius. És un ordre. No em coneix bé, aquest. Jo no rebo ordres de ningú. Poca discreció! Valerian! Valerian! He perdut el senyal de la seva nau. No, no pot ser. Em sents, Valerian? Contesta! Valerian! No em deixis sola, sisplau, no m'abandonis. Tranquil·la, que no te'n desfaràs tan fàcilment de mi. Què et pensaves? Valerian! Oi que em deixaràs entrar, Ronda? Serà tot un plaer. Estava tan espantada. No m'ho facis més, això m'ho hauries pogut dir que estaves bé. No em podia posar en contacte amb vosaltres. T'haurien localitzat. El que no entenc és com t'ho has fet per sortir-te'n. De seguida que he vist l'esquadró de la Pirna, he abandonat la nau. Quan ha donat l'ordre de disparar, ja era molt lluny. I gràcies al teu invent, Clinch, li he fet creure que tots 5 érem a la nau i que ens havíem tret els penjolls antitelepàtics. Està convençuda que som tots morts. Ara sí que us he liquidat. Ja n'hi ha prou, Pirna! Silenci! No riguis! Has desobeït les meves ordres! A més, estàs convençuda que t'has desfet d'en Valerian i de la Lorelin i encara són vius! Una de les nostres sondes acaba de localitzar la seva nau. Es dirigeixen a punt central. Què? Espera noves instruccions i no em tornis a desobeir mai més! Com pot ser que... Oh! Quan ensenyem tot el que hem gravat al Parlament Galàctic, els Blagos perdran tota la credibilitat. Sí, i per fi la pau regnarà a tota la galàxia. Per cert, saps que m'ha arribat al cor la reacció que has tingut quan t'has pensat que m'havia passat alguna cosa? És que no havia menjat res en tot el dia i estic molt susceptible quan tinc gana. Esclar, deu ser això.